Hola, què tal, com esteu? Som al The Brandery, lloc on es donen cita, doncs, evidentment, la música. Per això Flash FM avui estarà aquí, no només avui, sinó també demà, fent una miqueta de sessió entre desfilada i desfilada, i, evidentment, doncs, també s'hi donen cita totes les noves tendències i la moda urbana. Estem enmig d'una desfilada. A veure què us sembla.